són violències masclistes, que són presents en totes les estructures de la societat i suposen la més greu vulneració dels drets humans de les dones. No deixem ni deixarem de treballar contra les violències masclistes, siguin del tipus que siguin, perquè ens volem lliures i vives. I la nostra condemna més enèrgica a les dues noves agressions sexuals a la nostra ciutat. Manresa és una ciutat de pau, de concòrdia, una ciutat justa, solidària i acollidora. Que escapa de l'àmbit estrictament de la ciutat, de xacra, de país, si se'm permet l'expressió.